Vídeo número 10. Circumferència. Primera part. El programa GeoGebra es permet dibuixar circumferències. Hi ha diferents maneres. Hi ha una opció que és dibuixar la circumferència a partir d'un centre i d'un punt. Comencem pel centre, serà el punt A, i el punt B. Aquí ens apareixen a la vista algebraica, ens apareix per tant el punt A i el punt B i també l'equació de la circumferència, que en aquest curs no la tractarem. Una altra opció és dibuixar una circumferència a partir del seu centre i el seu radi. Aquí tenim la segona opció. Primer tenim el centre i em pregunten en aquest desplegable quan vull que mesuri el radi. Per exemple, vaig dir que aquest radi mesuri, per exemple, 2 unitats. Accepto. Tinc la circunferència de centre C, 14,3, d'acord? D'equació, la D, que no tractarem en aquest curs, i que ha tingut de radi 2. Ara tornem a la primera circunferència. Anem a canviar les etiquetes del centre A. Per fer això, selecciono aquest punt A, botó dret, i vaig anomenar que aquest punt A li vaig a posar centre. A continuació anem a dibuixar el radi d'aquesta circumferència. Com farem això? Amb l'eina segment. Activo l'eina segment del centre al punt B. Aquest segment és F. F és el que mesura el radi, que és 3,61 unitats en aquest cas, i ara vaig a canviar-li la seva etiqueta. Selecciono aquest radi, botó dret, i li vaig a dir radi. Puc moure les etiquetes si m'interessa. Per exemple, la selecciono, faig que el centre vagi una mica aquí, que ho veiem més clarament i més còmodament. Vaig esborrar aquesta vista algebraica, botó dret, ho selecciono tot, tecla suprimir. I ara vaig a dibuixar 2 circumferències concèntriques. Què vol dir això? Vol dir que són 2 circumferències que tenen per tant el mateix centre però diferent radi. Vaig a començar dibuixant la primera. De centre al punt 6,3, que passa pel punt B, i la segona, que té de centre al punt A i que passa pel punt C. Anem a continuació a canviar els efectes. Vaig a fer que la circumferència exterior, que és la C, la més gran, tingui un color negre, un color fosc. Què farem per aconseguir-ho? Hem de seleccionar-la, anem aquí a la vista algebraica, la selecciono, botó dret, propietats, color negre, i vaig augmentar una mica l'opacitat, una mica de moment, una mica, m'interessarà més, per no perdre de vista la segona circumferència. Ara vaig a seleccionar la segona, la circumferència D. La selecciono, botó dret, propietats, i li vaig assignar un color blanc. Augmento l'opacitat i mira el que passa. En aquest cas, com hem construït la segona circumferència després de la primera, el color queda per sobre del color negre de la primera. Ara tornem a seleccionar la C, torno a seleccionar-la, botó dret, propietats, i vaig augmentar l'opacitat d'aquesta circumferència. Mireu l'efecte. Ara em queda amagar els punts i les etiquetes. Per exemple, vaig a amagar el punt B, vaig a amagar el punt C, vaig a amagar el centre A i vaig a amagar l'etiqueta de C.
Ja tinc, per tant, aquest efecte. Vaig a continuar explicant a una icona més. Selecciono tota la vista gràfica, suprimeixo i passem a una altra opció. Dibuixar la circumferència a partir de 3 punts. Ho tenim per aquí. Per exemple, que passi pels punts A, B, millor dit, en aquest cas, D, E i F. Activo la icona circunferència que passa per 3 punts, l'activo, selecciono aquests punts, ja tinc la circunferència. També podem dibuixar una semicircunferència a partir dels extrems d'un diàmetre. Vaig a dibuixar 2 punts, punt G i H, i ara vaig a dibuixar la semicircunferència. I ho faré activant la icona i ara escollint un sentit antihorari, contrari a les agulles de rellotge. Aviam què passa. Com veiem en aquest cas, no hem escollit la icona adequada, però vol dir que, com ens hem confós, tirem enrere i esborrem l'última acció. Escollim els punts una altra vegada. La icona semicircunferència, que és el que jo volia fer, i sentit antihorari. Té aquesta forma. Vaig a dibuixar 2 punts més, el punt I i el punt J, i ara faré el mateix però en sentit horari, com ho fan les agulles de rellotge. Activo la icona semicircunferència i mireu la forma que apareix.